De ser responsable de mi mateix i de ser fins al final el meu propi amo. Només la fi del món no és una obra alegre. És una obra dura i descarnada que posa en relleu les conseqüències de tot allò que no es diu als familiars més propers. Una obra que neix del text de l'autor francès Jean-Luc Lagarce i que dirigeix Oriol Brogi. Explica la història d'un jove escriptor que va marxar de casa de molt jove, d'adolescent pràcticament, i torna a casa per explicar que s'ha de morir, que li queda poc temps de vida. I mentre intenta explicar-los aquesta notícia a la seva família, comencen a aparèixer tantes i tantes coses d'abans, de retrets no fets, no formulats, de sensacions acumulades, que no logra explicar allò que ha vingut a explicar i marxa una altra vegada. També hi ha un nen, oi? Es diu com jo, ell, Lluís, oi? Ell? És una obra per 5 actors, un protagonista, la mare, el germà, la germana i la cunyada. I els actors expliquen cap al públic i a voltes parlen entre ells amb uns diàlegs lleugerament estranys, perquè expliquen que costa de parlar i d'explicar, costa de posar-te davant d'un altre i obrir-te, i costa obrir-te també davant del públic. Montse Alcañiz, Clàudia Benito, Marcia Cisteró, Sergi Torresilla i David Verd protagonitzen aquest viatge al cor d'aquesta família. Un cop ple de secrets que podreu descobrir aquest cap de setmana a l'Auditori de Manacor. Tampoc no és bo, en certa manera, per ells, l'Antoine i la Caterina. Quan era petita,